Bé, amics, mentre tenim el pastís al forn, anem a fer l'acompanyament. Serà una sopa de pera, serà una sopa molt lleugera i la farem amb una base d'almívar. Ja sabeu que l'almívar no és altra cosa que sucre, triem aquest sucre així moreno, una mica d'aigua, per tal que aquest sucre es dissolgui. I això ara ho posarem al foc. Un cop ho comencem, un cop l'aigua comenci a bullir, aleshores el que farem serà afegir la pera, que tenim aquí ja totalment pelada i trossejada. I hem tret la pell també, i hem tret tot el que són la part de les llavors, i tot això, un cop l'aigua aquesta comenci a bullir, que voldrà dir que aquest sucre s'ha quedat ja totalment dissolt, aleshores hi ficarem aquesta fruita dintre. Si volguéssiu, per exemple, fer un caramel, per fer algun flam o alguna cosa d'esta, el que faríem seria reduir totalment l'aigua, aquest sucre tornaria a quedar sense gens de líquid, amb la qual cosa es començaria a caramelitzar, es començaria a torrar. Això només ho faríem en cas de voler treure, per exemple, d'aquí un caramelo per fer un flam o per fer alguna decoració d'algun plat o alguna cosa d'aquesta. Nosaltres volem fer un almívar, que en definitiva no és res més que una base per tal de poder conservar i fer una fruita, en aquest cas, amb almívar i poder-la conservar pràcticament tot l'hivern amb un pot o amb un recipient. Això seria una fruita amb almívar per conservar-la. I nosaltres el que farem de tot això serà una sopa. Veieu aquí? Comença a estar ja el sucre totalment dissolt. Aixequem una miqueta la temperatura i ara ja hi anem afegint els trossos aquests de pera i ho remenarem com a 5 minutets. I un cop ho tinguem ja tot la pera, sobretot que hagi començat a treure també una mica del seu propi líquid, que ens ajudarà a fer aquesta sopa més consistent i més bona i evidentment amb més gust de pera, només ens quedaria afegir una miqueta de gelatina, una fulla de gelatina. Això és totalment opcional, si no li fiqueu no passa absolutament res. Si li fiquem gelatina, què guanyem? Doncs home, que la sopa, un cop la fiquem a la nevera, tingui una miqueta més de base, no quedi tan líquida, tingui una textura més semblant potser amb una mena de marmelada. Les fulles de gelatina, que també podeu trobar en qualsevol superfície, són aquestes que tinc a la mà. Normalment les podríem mullar una miqueta, perquè així d'aquesta manera perdrien una mica aquesta textura i es fondrien més aviat, però com que en aquest cas ho hem de coure o l'hem de ficar 2 minutets a l'aigua, amb aquest almívar que estem fent o amb aquesta sopa de pera que elaborarem, no fa falta ni que ho remulleu. Així d'aquesta manera, un cop ho passem pel túrmix, la fulla quedarà totalment dissolta, desapareixerà i després de tindre potser una horeta o dos a la nevera, doncs quedarà aquesta textura que us dic, que recordarà potser més una marmelada que no pas una sopa. I tot això serà l'acompanyament d'aquell pastís que estem fent de torró. Vinga. Jo crec que això ja més o menys ho tenim així al punt. I ara el que us deia, fiquem la fulla d'aquesta, la fulla aquesta de gelatina, la intentem barrejar. Veieu com d'alguna manera ja ha perdut aquella textura, amb la qual la deixem aquí dintre fins que quedi totalment dissolta. Sempre que treballeu amb gelatina és important, amics i amigues, que recordeu que no necessitem, o que la gelatina precisament no necessita massa temperatura. En què en dissolgui no tenim prou, i així d'aquesta manera l'efecte serà més bo i més interessant. Bé, jo crec que podem ja apagar el foc i ara ja passarem tota aquesta barreja que tenim aquí dintre amb un got on després hi passarem el túrmix. Bé, tenim ja la pera totalment estovada. Així d'aquesta manera, també el fet de barrejar-la amb aquest almívar farà que no se'ns passi, que quedi un sabor més intens i que no se'ns pugui fer volbé ni res. Vinga, més o menys això queda així d'aquesta manera. I ara el que us deia, passarem la pera aquesta pel túrmix i ho deixarem fins que quedi una sopa pràcticament que la pera haurà desaparegut del tot i que quedi una sopa ben triturada, ben feta, i puguem ja acabar pràcticament aquestes postres. Vinga, jo crec que ja això més o menys ho tenim. Ja hem triturat tota aquesta pera i ara ja l'únic que ens queda quasi bé és presentar aquest plat. Ens ha quedat així una mena de sopa amb aquest color del sucre que hem ficat, un sucre moreno, i una textura que ja us comentava abans, amigues i amics, que ens recordarà potser una miqueta a la marmelada. Hem treballat
Hem fet una sopa de pera. I d'aquesta manera, ara ja tenim tots els ingredients per poder presentar el plat. Aquí tenim el pastís, val? El pastís l'hem tret, recordeu, l'hem tingut uns 30 minuts aproximadament, 170 graus, 160, 170, i el traiem i el desmullem, això és important, de seguida, un cop hagi passat el temps. Val? I així, d'aquesta manera, ja el pastís es pot refredar d'una manera més uniforme i també el que fem és deixar-lo, estabilitzar-lo una miqueta per tal de poder manipular un cop ja estigui fred i que no se'ns trenqui ara quan l'anem a tallar i tot això. Val? Vinga, jo crec que agafarem un tros d'aquí, més o menys, i serà el que farem servir per presentar. Aquest és ja el plat de presentació, traiem el Turmix que no ens faci nosa, i el que sí que farem serà... Val? Això, en fi, a casa, el dia que ens haguem de lluir una mica, doncs fem així una presentació xula i del pastís el que fem és treure una mica les parts aquestes de les vores. Això no vol dir que ho llancem, això vol dir que ens ho menjarem nosaltres quan no ens vegi ningú, però que d'alguna manera sí que un cop ho tinguem presentat a taula, doncs ens quedi d'una forma més bonica. Val? Podem ficar més o menys un tall, o si veiem que està molt gran el podem partir així en dos. El tallem en diagonal, que ens quedi una presentació més xula. I el que farem serà tirar-hi per sobre aquesta sopa de peres. D'alguna manera el que volem és que aquesta sopa de pera ens rebaixi una mica potser la fortor, diguéssim, o la part del pastís que pugui quedar doncs, una mica més forta. És una sopa molt lleugera, només porta una mica de sucre i aquella pera blanquilla que hem bullit. Això li tirarem per sobre, per mullar una mica el pastís, com si fos una mena de marmelada, així d'aquesta manera. Vinga, jo crec que n'hi ha prou. I per acabar, podem encara tindre-hi dos detalls. Podem agafar una mica d'aquest, aquesta és la pols de torró que hem fet servir al començament, la base que porta aquest pastís, i això amb una cullereta de sopa, més o menys, podem anar tirant-li una mica per sobre. Això per un costat. I per l'altre, i farem des d'aquí un petit homenatge als més joves que ens van estar ajudant la setmana de Reis, i agafarem una maduixa, li tallarem així la part verda, i el que farem serà sucar-la amb una mica de xocolata. Aquesta és aquella xocolata desfeta, la pintarem així dels dos costats, i així, tal qual, surti d'aquesta xocolata, la fiquem com a element de decoració d'aquestes postres en base de torró, val? Per tal d'acabar de gastar tots aquests torrons que ens han quedat aquests dies de festa, així mateix. Vinga, una mirant cap aquí i aquesta altra la fiquem així d'aquesta manera. Val? Traiem una mica, sempre és important que els plats ens quedin totalment nets, aquests esquitxos de xocolata, i aquí tindríem, amigues i amics, el plat d'aquesta setmana. Aquí teniu el resultat del plat que hem fet avui. Han sigut aquesta sopa de peres amb aquest pastís de torró per tal de donar-li una miqueta més de joc, no tindre'l que llançar, evidentment, i també de donar-li una textura diferent. Estem sempre acostumats a menjar el torró amb aquesta textura i avui n'hem fet un pastís. I qui diu un pastís també en podem fer una sopa, barrejant una miqueta d'aquest torró amb una crema catalana, per exemple, una miqueta més líquida o fins i tot només amb una mica de crema de llet, i d'aquesta manera ja sabem quina utilitat més li podem donar amb aquest torró. I la darrera utilitat que també li podem donar doncs, és amb un ratllador i ratllant el torró damunt de qualsevol postre. No fa falta només que sigui un postre a base de torró, sinó ho podríem fer també, per exemple, amb una macedònia, amb una crema, etc. I aquí ratllant, doncs, em despedeixo i ens veiem la setmana que ve. Que vagi de gust. Pastís de torró amb sopa de pera. Ingredients pel pastís. 80 grams de torró esmicolat o picat. 2 ous sencers, 80 grams de sucre, 40 grams de farina, 50 grams de mantega i una punta de llevat. Per la sopa de pera necessitem 50 grams de sucre, 200 ml d'aigua, 2 peres de la varietat blanquilla i una fulla de gelatina. Thank you.